Té la paraula, senyor Enrique. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Està clar que l'empresa que s'ha quedat este pàrquing no és la mateixa empresa que va gestionar un pàrquing com el Corte Inglés o no va gestionar un pàrquing com, supongo que esta que era Carrefour. Està clar que mirant les xifres que ha oferit a l'Ajuntament, aquestes xifres beneficien els abonaments. Pensem un pàrquing com el Corte Inglés que beneficiarà els abonaments. Està clar que al Corte Inglés no li interessa tindre abonats. Les dades el que fan és no tindre un preu concret i això encareix molt els preus. Si mirem el que ja hem comentat abans en el tema dels abonos, ja hi ha preus molt barats. Nosaltres pensem que s'havia de fer des del principi el que s'ha fet al final. És a dir, anem a veure. Les empreses que no són tontes i les que se dediquen a això, jo crec que encara menys, saben quin és el mercat del poble. I ens estan indicant quin va ser en els pròxims anys quin va ser el moviment de la zona tant comercial com veïnal que van hi haure en el poble. I ens estan dient que va ser molt poquet moviment, perquè si n'hi haguera molt de moviment, lògicament els preus s'haurien pujat. Aleshores, si els preus que fiquen són uns preus molt baixets per baix de la competència, conforme han dit el meu company Josep, doncs bé, anem a veure. Si partim d'aixòs 23 o d'aixòs 22 euros mensuals que està per baix del mercat, podem fer diverses alternatives, però no fer-ho a posteriori, sinó a priori. L'empresa ens està dient, senyores, vostès han de fer ahir abonos. Per què? Perquè l'única forma d'omplir el mercat és mitjans abonaments. Per renta variable, impossible. Persones que vagin al mercat i fiquen el tíquet, no omplirem el mercat per aquest moment. També ens estan dient, senyores, diàriament s'omplirà poc, al mes, poquet. Està clar que interessa l'abono mensual, això no va faltar 225 euros al mes, ningú comprarà per 530. Clar, això beneficia a un sector molt concret de la població també. Anem a pagar una quantitat tots els veïns del poble i se van a beneficiar uns poquets. O sigui, a l'obvist és una política que s'està ficant-se de moda. O sigui que paguem tots però se beneficien poquets. Mira sanitat, mira aeroports, mira terra mítica, etc. Aleshores, nosaltres plantegem, en la segona intervenció, si voleu, ja parlarem ja de xifres, plantegem de moment dues alternatives. La primera, ja que no ha de tindre pèrdues, que sigui la gestió pública. Anem a veure, per portar un mercat no fa falta ser ningú gran gestor ni de ninguna multinacional per portar-lo. 4 treballadors públics, 4 treballadors que es contracten a l'Ajuntament, més una gestió variable, més les 2 maquinàtiques que podem ficar, no crec que pugi això la quantitat de 216.000 euros a l'any. Jo crec que podem estalviar-vos per ello, no crec que pugi tant. Crec que per almenys l'empresa s'aportarà de beneficis com a mínim 40 o 50.000 euros. L'altra, si això no se pot fer, que no se pot fer la gestió pública, doncs hem de fer una altra cosa. Per comptes de beneficiar als residents o a les empreses que van estar al prop, que no n'hi ha tanta empresa per cobrir tot el mercat, anem a ofertar tota l'oferta a tot el poble d'Algemesí. I quin és el sistema? Molt senzill. Per a un mínim, el preu que indica l'empresa, 23 euros al mes, ofertem a pública subhasta com a la setmana de bous, i això és el mínim. A partir d'ahir, quan més pugen, se poden quedar una plaça de garatge. Això seria una altra possible solució. Perquè, conforme veiem, me sembla que li va costar a l'Ajuntament, com a mínim no, li costarà 181.000... El temps, que se passa 10 segons. Després parlem de xifres. Gràcies, senyor. Té la paraula, senyor. Gràcies, senyor alcalde. Josep, jo ja sé el que ha passat, jo intentava parlar en positiu. Ja està fet, anem a veure ara com ho solucionem. Està clar que l'Ajuntament, Vicent, ha de pensar en les persones, totalment d'acord. Està clar que la idea i l'ideari, quan nosaltres viatgem per Europa, veiem una ciutat en peatonal, en floretes, a tots ens agrada, a tots. Fica l'exemple, dos exemples d'Espanya, com Girona i Vitoria. Moltes zones peatonals i ens agrada passejar per els carrers. Algemesí
no és una ciutat com Girona o Vitoria, o sigui, no té els habitants que tenen aquestes dues ciutats. O sigui, Algemesí és una ciutat mitjana i en què no té la quantitat de circulació o la quantitat de negocis que tenen aquestes ciutats. De fet, tornem a trobar al mercat, el que ha dit el meu company Pere, el comerç del poble s'ha desplaçat, o si igual per les obres o per el que siga, en aquests anys s'ha passat al carrer Albalat. Potser al carrer Albalat n'hi ha més negocis que el que és actualment en el mercat. Clar, hi hauria que mirar també la zona blava del carrer Albalat, que també hi ha problemes també d'aparcar. Per tant, un ajuntament, te dona totalment la raó, un ajuntament com a institució social no ha de pensar en els negocis, sinó ha de pensar en el benefici social. Nosaltres, el Partit Socialista, lògicament pensem així. O sigui, les institucions han de donar un benefici social, que això que està de moda econòmicament des de ja fa uns quants anys, per a solucionar els problemes de les persones. El mercat, tal conforme està estructurat, jo el que li dic, torno a dir, ja està fet, no podem ja dir res més, no sé si això se pot mirar com un benefici social sempre i quan, perquè el benefici social és tot. O sigui, per exemple, l'aeroport de Castelló també és benefici social. Terra Mítica, que també surt d'una terra d'Esgavell, també és un benefici social. Vull dir que n'hi hauria que distingir un poc el que és benefici social. Però està clar que el partit que està manant pensa d'una forma i, lògicament, entén el que entén per benefici social. Jo per acabar, i ja no fer-ho més llarg, a part de dir les pèrdues que han tingut i tal, el que tindrem, mira, este pàrquing ens va costar a tots els veïns d'Algemesí 6 euros per càpita. En el cas que s'omplirien totes les places de garatge, tindríem una pèrdua de 181.000 euros a l'any. Equival a, comptant més o menys els habitants que hi van a Algemesí, 24 euros familiars. Per això jo diria de fer-ho ampliable a tots els veïns d'Algemesí, no sols als residents. Bé, i per acabar amb el meu punt, m'estaven comentant els meus companys i en part tenen raó. Jo vaig entendre, porto un any així de consejal, jo vaig entendre, perquè ja s'ha parlat en el pleno, que els diners per a construir el mercat tenien que eixir del pàrquing. Estem veient ara que del pàrquing no eixiran els diners per a construir el mercat. Entonces, el mercat que se va fer, si al final se va fer, d'on eixiran? Pues sí, bueno, se poden eixir de préstecs o se poden eixir de crèdit. Ja està. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies.